Afirmen que el sector no acaba d'aixecar el cap per les conseqüències que ha provocat la guerra d'Ucraïna, els problemes d'estoc i l'augment de preus del material. En aquest primer semestre s'han visat a Mallorca 1.023 nous habitatges. Això és un 17% manco que el mateix període de l'any passat. Afirmen que l'augment del cost de les hipoteques, les eleccions i els plans generals de Palma i Calvià han afegit molta incertesa al sector. Tenemos dos problemas muy serios. Uno son los planes generales y otros son la obsesión por la conservación del territorio. Estos dos problemas tenemos que dar pasos adelante o no vamos a resolver el problema de la vivienda. D'aquesta manera afirmen que no existeix cap altra manera d'abaratir el preu de l'habitatge, sinó es posant a disposició del mercat més sòl. Por ejemplo, optando a unas rústicas de una cuarterada para la gente joven, que se comprometieran a no vender, que tuvieran menos de 35 años, que llevaran una serie de años ya dados de alta aquí como residentes. O sea, medidas que facilitaran que los residentes puedan optar a las viviendas. Mejoremos el tema de los locales comerciales que se puedan transformar en viviendas. O sea, hay alternativas, lo que pasa que son alternativas que evidentemente a ciertos sectores de la sociedad les van a gustar y a otros no. Des del col·legi destaquen l'augment de visats per rehabilitació i reforma. Els primers 6 mesos d'enguany s'han visat gairebé 1.500 intervencions a habitatges. Moltes, asseguren, es deuen a les subvencions del fons Next Generation per millorar l'eficiència energètica.